Bonjour a totes. Vei encara un treball sus las fraccions decimalos. E vei s'agis de saber plaçar de fraccions decimalos sus una linea graduada. Una linea graduada es en primer una linea on avem plaçats de reperis reguliers. Aqueles reperis poden ésser de xifres o de nombres entiers. Així, los reperis van de un en un regularment. Per plaçar la fracció 27 desens sus aquella línia, és plus aisit de començar per la descompausar com avem après l'altre chon. Set desens és egal a 12 mai 7 desens. Aital, se vei qu'aquella fracció serà plus grande que 12, perquè se fa 12 mai 7 desens. Doncos, la fracció serà plaçada entre lo 12 e lo 3. Per plaçar exactament a sa place aquella fracció, te suffis de retallar l'espaci entre lo 12 et lo 3 en 10, com lo demanda la fracció. La fracció 7 sus 10 demanda de retallar en 10. E puis, suffis de comptar jusqu'à 7. Et aquí la place de nostra fracció. Et ara, as-tu de jugar? Quina és la bona place per la fracció 13 desens? Trobo la bona place per la fracció 34 desens. Et enfin, trobo la place de la fracció 23 desens. Baqui, és tot per vei.